Jo som en Vicent Torres Ferrer, som en Vicent d'en Benet, Benet de Sant Carlos, encara que els meus pares sempre, des que es van casar, han viscut en el Sant Eulari poble. Bé, la veritat és que són molts els records que tinc d'aquesta casa de Can Benet, sobretot perquè, per desgràcia, va faltar un familiar meu allí en aquesta casa i vàrem anar-hi molt a ajudar-los. Sobretot els meus pares van ajudar molt la meva tia, que es va quedar vilda, i, bueno, les típiques feines que es feien a la pagesia en aquell temps, no? Sembrar els animals. De totes maneres, tinc que dir que part de la meva família, la meva mare, ella no és de Sant Carlos, sinó que ella és d'Escanar, i també he passat molt de temps en els meus vuelos d'Escanar, i tinc molts de records de la meva infantesa de lo que és que em lliga molt en el camp. Avui per avui no pot ser que Sant Eulari sigui sent un municipi que tinga problemes d'aigua. Un municipi on el turisme és pràcticament l'únic font de vida. No pot ser ni que el turista no tingui aigua, però tampoc no pot ser que el resident que paga un preu d'aigua molt elevat tingui mancances d'aigua, com pot ser Puig d'en Valls, que és tan ben freqüent, o altres indrets que l'aigua no és de la qualitat deguda. Jo sé també que hi ha molts empresaris que tenen que fer esforços molt grossos perquè els seus negocis puguen tenir l'aigua adequada. No pot ser que a Sant Eulari no tinguem una carretera com toca per arribar fins al poble. No pot ser que no tinguem unes polítiques adequades pels joves. El municipi de Sant Eulari és l'únic municipi que mai de la vida ha fet una vivenda de protecció oficial. No en tenim en tot el municipi. I hi ha moltes necessitats. Hi ha joves avui per avui que no se'n poden anar de casa dels seus pares perquè no poden arribar a una vivenda. No tenen capacitat econòmica per tenir la seva pròpia vivenda. Seguim tenint mancances educatives importants. Sí que és cert que l'actual alcalde, en Vicent Marí, ha fet un esforç i ell ha assumit el risc de construir un institut perquè no ha sabut plantar cara a Palma i dir que volia tenir un institut. I nosaltres tenim que fer una inversió molt grossa en quant a turisme, perquè no pot ser que visquem del turisme i no invertim en el turisme. Tenim que invertir en zones com són Escanar, zones com són Calallonga, que necessiten una atenció molt determinada i, diguem-li, plan d'excel·lència, plan de millora, plan de rejuvenir, per dir-ho d'alguna manera, la zona, però necessiten una atenció, perquè si no, caiem en la tentació que el turisme familiar, que sempre ha estat un turisme que s'ha potenciat molt en el municipi de Sant Eulari, vagi en declivi. De fet, en aquests darrers anys ja no hem tingut, quizà, les xifres d'ocupació en quant a turisme familiar que haurien d'haver tingut. Sant Eulari no és un municipi transparent. No és un municipi transparent perquè per no donar a conèixer, no donar a conèixer quasi ni les actes que sabem que són públiques, les actes de les sessions plenaris o de les comissions de govern. Però bueno, això és pecat a minuta perquè hi ha moltes altres coses que són molt importants a resoldre, com és el deute que té l'empresa pública en ser. Nosaltres d'entrada, l'empresa pública pensàvem que té que desaparèixer. Té que desaparèixer perquè no es justifica, es va crear per una finalitat determinada i aquella finalitat ha conclòs, però l'empresa segueix sent, i és una empresa que cada any acumula més deute. Ell va entrar amb un deute del voltant de 7 milions i avui, si tenim en compte el deute de l'empresa pública en ser, superen els 25 milions d'euros. Això no és ser bon gestor i quizà no es va tocar les portes que té que tocar. I tenim en compte una cosa, Sant Eulari té uns impostos molt elevats, és a dir, es paga molt el preu de l'aigua, pagues de contribució, pagues de basura, i potser no reps a canvi els serveis necessaris. I una de les nostres propostes que duim en el nostre programa és, sobretot per lo que refereix als impostos municipals, revisar-los, no baixar-los, sinó implantar un sistema de bonificacions per a aquelles persones que realment ho necessiten, com pot ser persones amb rentes molt baixes, persones en situació d'atur o persones amb situacions familiars peculiars, conseqüència potser que tenen dins del seu nucli familiar persones amb malalties greus o amb discapacitat, casos concrets. Jo em sento amb moltes ganes perquè, primer, si un hi va, vas per guanyar, evidentment. La meva mare sempre diu que si vas en el ball vas per ballar, no per seguir-te una cadira. I això és igual, és a dir, si te presentes amb ganes de treballar, amb ganes de fer coses i sobretot amb ganes de guanyar.